Bon dia a tots i a totes. Bon dia a tothom. Ens cal un polític amb vocació política, un polític amb majúscules, un polític que coneixi el territori, un polític que es mogui pel territori. I això el Damià s'hi fa un fart de fer-ho. Moltíssimes gràcies pel teu paper en tot el que ha sigut la gestió també d'aquesta repressió. La veritat és que han sigut paraules molt sentides, les teves. Jo crec que avui serà un dia d'emocions. Intentarem contenir-les per poder tirar endavant. Estic molt orgullós de ser de Junts per Catalunya. Junts per Catalunya fa primàries. I això és un valor afegit a l'hora d'entendre una determinada concepció de la política. Damià és el meu millor amic. Durant tot aquest procés sempre ha estat a costat nostre, sempre. Crec que tu tens un model molt clar. L'hem conegut especialment a través del que has desenvolupat durant temps. I jo crec que, escolta, nosaltres encarnem l'esperit aquest de la JNC, l'esperit que sempre hem defensat, de posar, sobretot, el país per davant de tot i els interessos de la gent per davant de tot. L'1 d'octubre, que va ser una grandíssima victòria, una victòria moral i una victòria política, no s'acaba el 27 d'octubre. L'1 d'octubre continua, el camí de l'1 d'octubre continua, entre d'altres, a través de Junts per Catalunya. La següent gran victòria ha de ser guanyar el 14 de febrer, per fer la independència, per fer un govern fort. Una persona com en Damià, jo crec que pot marcar aquesta diferència. No per parlar d'independència, sinó Damià per fer la independència. Té allò determinant i bàsic per fer política, que és que s'estima la gent. I quan s'ha de prendre una decisió que és transcendent, no es fa enrere. I això és molt important per un país que pretén aconseguir l'objectiu més transcendent, l'objectiu més noble, que és la seva llibertat. Ara és el torn dels que hem de continuar la feina, dels que vau fer l'1 d'octubre, dels que vam fer l'1 d'octubre, però uns ho vau protagonitzar molt més que d'altres i n'esteu pagant les conseqüències. La gent de Junts per Catalunya som justament això, gent en la que es pot confiar per fer la independència i per governar bé. Visca Catalunya lliure. Moltes gràcies a tots i a totes. Estem molt emocionats. Sempre la força que teniu. Moltes gràcies.